Pensa en una Eivissa més verda, que respecta la natura, la mà, en un paisatge i un patrimoni protegits. Habitatge per a la gent d'Eivissa, per als joves, per a les famílies treballadores i per a les persones que viuen totes soles. Una sanitat pública de qualitat i gratuïta. La millor educació per als nostres fills i filles, des de que neixen fins que arriben a la universitat. Una Eivissa que doni a les persones majors l'atenció que es mereixen. Un transport públic amb nous autobusos, més línies, més freqüències. Una mobilitat sostenible i menys contaminant. Pensa en una Eivissa amb un turisme respectuós, sense massificació i sense excessos. Una Eivissa on es defensin els drets dels treballadors i de les treballadores. Pensa en una Eivissa feminista, una Eivissa diversa, una Eivissa plural. Aquesta Eivissa és possible. El dia 28 de maig, vota el que penses. Vota per la gent d'Eivissa. Agustínat president. Vota Partit Socialista.